Queden poc més de 3 setmanes perquè Gràcia es vesteixi de festa i a poc les novetats es van coneixent. Aquest any la pregonera serà l'actriu dobladora Mercè Montalà. Faci un pregó dinàmic, entretingut, divertit, fresc, sortint una mica dels pregons més seriosos que hem tingut aquests últims anys, no? I sobretot dona que ja tocava. Per primera vegada, la Fundació Festa Major vendrà gots de plàstic reutilitzables amb la imatge de la festa. També potenciarà les activitats amb entitats inclusives a la plaça d'en Joanic. Pel que fa a la seguretat, es reforçaran les mesures de sentit únic als carrers. Progrés, llibertat, fraternitat, Tordera, doncs són els que estan sempre més atapeïts. Es posarà una segona corona de seguretat, que si doncs, l'entrada de Progrés o la confluència Progrés amb Tordera està molt saturada, doncs ja se'ls aturarà un carrer més endarrere. Un altre dels problemes que preocupa cada any els organitzadors és la destrossa dels guarnits. A Fraternitat de Baix han escollit aquest tema per decorar el carrer. Són plantes carnívores, diem que has de vigilar amb elles per si vols sortir viu del carrer, no? Una mica perquè les has de cuidar perquè no se't mengin. És una mica una metàfora de que has de cuidar els guarnits, que hi pots mirar però no tocar. Un altre canvi de la Festa Major és la festa que prepara la travessia de Sant Antoni. Després de rebre algunes queixes dels veïns, han decidit recuperar activitats com el Ball del Fanalet o reubicar l'escenari al final del carrer. Fem mediacions, assemblees, i hem intentat i estem intentant que la festa d'aquest any sigui la festa dels veïns del carrer, que agradi a tothom. Els castellers de Gràcia també intervenen activament a la Festa Major, decorant la plaça de la Vila. Ja fa 15 anys que ho fan i per això han decidit que aquest cop guarniran l'espai amb una decoració especial. L'any que vam fer els castells, doncs farem una magdalena amb un pilar o amb un pom de dalt, ja ho veurem. L'any que vam fer un bosc encantat, doncs hi haurà una mena d'arbre amb tot de mones. Aquests dies els carrers encaren la recta final per al 15 d'agost. Divendres, però, ja hi ha un dels actes destacats, la presentació de la samarreta de Festa Major.